cantar el que hem treballat aquest trimestre, Nadal, les cançons d'arreu del món, per tots vosaltres, i és un honor estar aquí i veure aquest auditori tan i tan ple. Alguns nois i noies els hem fet llevar molt d'hora, a les 9 del matí estàvem aquí assajant, això vol dir que les famílies també. Agraïm a les famílies sempre la dedicació i l'esforç que teniu de sempre anar-nos seguint amb totes les coses que fem. I res, avui veureu una mostra de les corals que tenim a l'escola, la Pizzicato, que és el dels més petitons, la Veu de Mel, que és els mitjans, i els de Tu a To, que són els més joves. Encara hi ha un altre coral, que són els de Cantus, que van cantar la setmana passada, i amb ells doncs, crec que fem un bon grup coral, fa molta patxoca, veureu al final que cantarem tots junts a dalt de l'escenari, és molt impressionant. Res, també dir-vos que durant aquests dies hem volgut fer la nostra petita col·laboració amb la Marató de TV3 i hem fet unes paneres culturals que sortejarem. Una ja la vam sortejar la setmana passada i després donarem la panera a la guanyadora, que no hi va poder ser, i després una mà innocent d'algun nen de la coral, alguna nena, traurà un paperet i a veure si algú de vosaltres té la sort avui emportar-se l'altra panera solidària. Doncs res, després d'aquest concert, que segurament que anirà molt bé, això esperem, tindrem dies de descansar, tots aquests nois i noies, i ens veurem a la tornada amb les piles carregades i segur que amb moltes ganes de fer més música. Moltes gràcies i que acabeu de passar bones festes.
Quin planter que tenim, Això serà un èxit. Ara farem una cosa. Els nois i noies sortiran per aquest costat, els pares els podeu venir a recollir, un moment que estiguin amb vosaltres, però al final han de tornar a sortir a actuar. És a dir, que tothom s'esperarem aquí, perquè al final serà apoteòsic. Vinga, anem fent una fila, us aneu acostant, sisplau. Noi i noia de la coral... Mira, la Nora que va ser la guanyadora de la panera de l'altre dia. Vine, Nora, vine. Un aplaudiment per la guanyadora. Sí? Mira, Nora. Aquesta, la panera, compraran unes entrades aquí a l'auditori, unes entrades a Girona i un munt de llibres i CDs. I ara la Nora, molt bé. Traurà un numeret d'aquí, a veure qui li toca. Narcís Simón. Molt bé. Narcís Simón. Molt bé. Anem a continuar doncs, amb la coral Veu de Mel.
El 25 naixia
Bé, fa molt bé, que sí. Sempre patim fins a l'últim moment, però després surt tan bé. És tan divertit estar aquí davant. Ara es prepara la coral Veu de Mel, van fent una fila per allà, sisplau, i els Pizzicato, també que estan amb les famílies, si volen venir. Aprofito mentre es pugen, que crec que hauríem de fer un altre superaplaudiment per dos petits grups de coral, és a dir, primer els nens, nenes, nois, noies, que han fet solos, perquè estar aquí davant amb aquests llums i tanta gent és molt impressionant. Els fem un aplaudiment molt fort per tots els solistes. I el segon aplaudiment és per aquests nois que tenim a la Coral Gran. Saludeu els nois. No sé si heu notat que en la Coral de Grans hi ha moltes més noies que nois. No sé si ho heu notat. Sí, és una cosa crec que quasi cultural, que a les noies sembla que ens va més bé el cantar i als nois jugar a futbol, però no és veritat. Els nois tenen un registre de veu fantàstic, molt més extens que les noies i les dones, i poden fer virgueries amb la veu. El problema és que a vegades potser costa més de venir amb un grup així, i a més aquests nois acaben de fer el canvi de veu i és una edat molt difícil. Però crec que es mereixen un aplaudiment perquè venir aquí i aquest esforç és molt gran. Bé, els que heu tingut el programa i heu anat seguint, heu vist que els títols de les cançons són en anglès i hem cantat molt en català. Llavors, sabeu, els que ens coneixeu, que assagem només un cop a la setmana i a vegades aprendre tota la lletra d'una cançó en anglès ens costa més feina aprendre la lletra quasi que no pas la música. I com que som una escola de música és molt important l'afinació, treballem això, cantar a diferents grups de veus i és molt difícil. Llavors, algunes cançons avui han estat traduïdes al català, algunes les he traduït jo o una altra professora d'una escola de Girona, i veieu que per això posa Waiting Here for You, però el text és una mica lliure, que no té res a veure, però la cançó és igual de bonica. Esperem que us agradi molt.
Ai, estic ben emocionada. És que són com els meus nens del coral. Val, a veure, ara com a avís, perquè hem treballat molt i no podrem fer més cançons, tenim dues que estan al programa que són molt especials perquè tindrem alguns convidats que són excantaires que s'afegiran i cantarem dues cançons. L'any passat, els que ja ens seguiu, vam celebrar els 30 anys a l'escola i al concert Estant Esteve vam convidar que vinguessin uns quants excantaires. I a alguns els va agradar tant que van dir no podem tornar l'any que ve, no podem tornar, dic, podeu tornar sempre que vulgueu. I alguns han pogut venir avui i estem molt contents de compartir aquesta estona amb ells, així que si volen venir, els podem fer un aplaudiment,
Un aplaudiment molt gran per la directora, la Neus, amb la feina que fa. Ja estem. Res, agrair la vostra presència, l'Ajuntament sempre que ens deixa aquest local tan bonic i crec que és un gust tenir un jovent així a Santa Coloma i que la cultura és el poder, vaja. Que passeu molt bones festes i moltes gràcies. Totes aquí fora com el guarda-robes, vull dir que si podeu passar a buscar-les i jo crec que ja ho tindrem tot solucionat. Gràcies.